en Paula. Paula es... Es la compañía de pis, la que ve de Vigo. Cosa es que... Ay, espera, papa, que aquí está comida yo. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continue siguent mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Els mares de Rafal Caiz a Gandia i els de Tavernes de la Valldigna podrien quedar desprotegits. El programa Radars estarà en funcionament en el mes de setembre. Un informe de Greenpeace assegura que d'arribar-se a aprovar l'avantprojecte de llei de protecció i ordenació de la costa valenciana quedarien desprotegits els marens de Tavernes i els marens de Rafal Caiz de Gandia. Segons denuncia Greenpeace, la nova llei de costes valenciana planteja acabar amb la protecció de les 7.500 hectàrees de costa que encara romanien sense urbanitzar i rebaixar de 1.000 a 500 metres la distància de la línia de costa de la construcció d'habitatges. Entre aquestes zones es troba els marens de Tavernes i els marens de Rafal Caiz de Gandia, on podrien construir-se vivendes. Des de Greenpeace demanen que no es faci un pas enrere i aporten solucions com la investigació, posar fre a la turistificació i retornar la qualitat als ecosistemes. Aquest avantprojecte de llei, l'Ajuntament de Gandia ha presentat al·legacions i no sols això, segons comentava el propi conseller de Medi Ambient, Vicente Martínez, en una entrevista concedida a Europa Press, Gandia ha sigut dels municipis més combatius. El conseller assegurava que atendrà aquestes al·legacions, encara que no confirma si hi haurà modificacions de l'avantprojecte. Ahir coneixíem un trist succés. Un home que vivia soles en el districte de Beniopa era trobat mort a sa casa. Havia mort per causes naturals feia una setmana, però ningú s'havia donat. Per a previndre aquests casos, ja està en marxa a Gandia el programa d'acompanyament Radars. Aquest programa d'acompanyament per a persones que viuen soles, posat en marxa pel Departament de Polítiques Saludables de Gandia, estarà en ple funcionament el mes de setembre. Actualment són pocs els usuaris, només 5, perquè es troba en fase pilot i el que es busca ara és voluntariat. S'ha posat en marxa com a projecte pilot a Beniopa i Marxuquera. En Beniopa hi ha unes vora 1.000 persones majors de 65 anys i a Marxuquera unes 120 persones majors de 65 anys. Clar, d'aquestes persones, quan es va posar en marxa el projecte, es va fer una sèrie de difusió perquè, clar, per a que la persona vulgui ser usuària del programa, ha de donar un consentiment i estar d'acord amb que vol participar d'aquest. La intenció és que el voluntariat sigui també persones majors de 65 anys, per això s'ha involucrat a l'Associació de Jubilats, però la formació està oberta a tota la ciutadania. Adif segueix avançant en l'execució de les obres de renovació integral de la línia Silla-Cullera, actuació emmarcada en el desenvolupament del Pla de Rodalies de la Comunitat Valenciana amb la finalització de la modernització de les dues vies en un trajecte de 32 quilòmetres entre Cullera, Sueca i Sollana. Completada aquesta fase, a partir d'ahir dilluns de 9 d'agost, Adif continuarà amb les mateixes execucions en 20 quilòmetres de xarxa entre Sollana i Silla. Amb la renovació integral d'aquesta línia que representa una inversió de 80 milions d'euros, s'incrementarà la fiabilitat de la línia i l'explotació ferroviària, redundant en un increment de la velocitat de les circulacions i reduint els temps de viatge. Aquestes obres afecten els serveis horaris, pel qual cosa es recomana consultar-los prèviament. El Festival Internacional de Música i Dansa de Beniarjó, en la seva 25a edició, va arrencar ahir mateix amb un gran ple en la plaça Ausias Mar de Beniarjó en la primera actuació, la del grup Darsena Sound, qui no va defraudar. La següent actuació ja serà el 22 d'agost amb un grup procedent de Turquia. El festival proseguirà el dissabte 24 amb l'actuació de Bandautorium, un espectacle a càrrec de la banda de música Ausias Mar de Beniarjó que acompanyarà el cantautor Andreu Valor. Ja el dilluns 26 d'agost actuarà un grup mexicà
el 28 un grup de Colòmbia i ja finalment el 31 d'agost la conclusió del festival anirà a càrrec del grup de danses Trapits, també del municipi de Beniarjó. Pues sí, la veritat és que és una cita que, bueno, que quan plega el mes d'agost tota la comarca i a més de gent de fora que venen a veranejar, pues bueno, ja és una cita que tenen en el poble de Beniarjó i 25 anys és un quart de segle en el que és de veres que, bueno, que totes les corporacions que han hagut anteriors a nosaltres, pues, tots hem estat d'acord en que és algo que s'ha de preservar, s'ha de continuar i cada volta tenim que intentar que siga millor i que acudisca més gent. L'endemà de cadascuna de les diferents actuacions les podran viure i gaudir a través de Telesafor des de les 21:30 hores. Avui pel matí s'ha celebrat a la platja de Daimús el concurs de castells d'arena, una tradició que després de la pandèmia s'ha recuperat amb moltes ganes. Aquesta activitat ha permès demostrar als 10 equips que s'han inscrit la creativitat que han tingut i lo bé que s'ho han passat. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Els equips de futbol de Lliga Comunitat, Primera, Segona i Tercera Federació estan algo molestos amb la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana per la tardança que està tenint en traure els calendaris per la temporada 2024-2025. Tan sols queden un parell, com a molt, tres setmanes per a que arranque la temporada lliguera per a tots aquests equips i encara no saben com han de planificar l'inici de la mateixa amb tot el que tenen que organitzar, com els desplaçaments en autobús en diferents punts de la Comunitat Valenciana. Per tant, un malestar que està creant dins dels equips de les categories autonòmiques a pesar de que saben quin és el motiu, i és que encara no estan 100% tancats els grups de les diferents categories en el futbol autonòmic. Un dels motius que fa que precisament els grups no estiguin tancats és que alguns dels equips, com és el cas del Club de Futbol Gandia, encara han d'aportar certa documentació per a complir les exigències de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana i que no hi hagi ningú tipus de problema durant la temporada en ninguna de les categories autonòmiques en les que participen els equips de la comarca de la Safor. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.